Mica en mica, la normalitat va tornant també a les curses populars de la comarca després de mesos en blanc per culpa de la pandèmia. Sant Feliu de Pallerols ha completat un any més la pujada a la Salut. Les sortides des de la plaça del Firal de Sant Feliu de Pallerols es van haver de fer individualment i amb més marge de temps entre corredor i corredor. Mesures que han obligat els organitzadors de les proves a preparar-se millor. El Club Atletisme Pescallunes està satisfet de poder anar fent edicions, tot i la pandèmia, però desitgen que ben aviat acabi per poder tornar a la normalitat real. Aquest any també ens hem hagut d'adaptar i sempre són dificultats, no? I bé, sí, clar, evidentment esperem que tot torni a la normalitat per poder fer curses tal com es feien abans. Els corredors de la comarca celebren també tornar a la dinàmica de córrer les diferents curses que es fan a la Garrotxa. Alguns d'ells han augmentat el nivell i ja corren grans proves, però sempre els fa il·lusió tornar allà on van començar. És el cas de l'Aniol i l'Isaac. A mi personalment, bueno, és una cursa que des de fa uns anys l'estic fent i per mi és brutal perquè, bueno, és el terreny, visc aquí al costat, i és el terreny on entreno i realment pues, m'agrada molt i tota la verdor i tal, és preciós tota la zona. Per mi és la millor cursa de l'any perquè, hòstia, porto 8 anys vinguent aquí i és com la cursa de casa i estic supercontent sempre que la faig i sempre tinc ganes d'apretar i baixar el temps i, ostres, és guai això. La més ràpida en la prova femenina va ser Meritxell Solà, veïna de la zona, mentre que la segona classificada, Thais Pentinat, debutava a la prova. Molt possiblement, la pandèmia ha fet descobrir nous racons i curses per fer. Jo crec que he fet 30-50 i com que és la primera vegada que pujo, està bé. La segona ja t'ho diré, però bé, bé, per mi bé. Jo he fet 30, entre 30 i mig i 30-40, ben bé exacte, no el sé encara. Però també estic contenta. Dintre que altres anys, jo sóc d'aquí, d'altres anys havia pujat més ràpid, però bueno, amb tal i com estava avui ja estic supercontenta. En nois es preveia un duel entre Aniol Pugiula i Isaac Barti, que a l'arribar a la meta bromejaven sobre el que pot passar en els anys següents. Està molt fort aquest noi, és superjove i ens atraparà tots aviat. Qui ho diu ell, el tio? No, però molt bé, estic molt content. Enguany no es van poder rebaixar rècords, que es mantenen en 19-46 al masculí i en 26-26 al femení.